La sessió que m'han convidat a coordinar tractarem el tema de la transformació del sistema productiu, bàsicament de la indústria, degut a la digitalització. Aquesta transformació planteja grans reptes i grans oportunitats. Els reptes venen de que el procés de transformació, en aquest procés de transformació apareixen tecnologies que segueixen funcions exponencials. I això planteja que la velocitat del canvi serà molt més gran. Però alhora representa una oportunitat de nous models de negoci que entenem que la indústria catalana hauria d'aprofitar.